Bona tarda i benvinguts a tots i a totes al meu nou podcast. Avui anem pel quart. Primer de tot demanar disculpes perquè sempre dic que el penjaré un dia i l'acabo penjant quan vull. No ho faig expressament, sempre trobo un contratemps o al final l'he gravat i no m'agrada, per tant deixarem de ficar dies i quan el tingui llest ja us informaré. Primer de tot sabeu que em podeu seguir com sempre a YouTube, deixar-me comentaris a l'Instagram o seguir-me a l'Spotify. Això sempre m'ajuda a que la gent em coneixi més. I sobretot si teniu idees, coses que diríeu doncs m'agradaria que m'ho expliqués ella, qualsevol cosa, sabeu que em podeu escriure a qualsevol de les plataformes menys a Spotify, que no hi ha opció, però a YouTube i a Instagram sabeu que esteu oberts a dir-me qualsevol cosa, sempre amb el respecte, sisplau, no falteu el respecte mai a la gent i amagueu-vos darrere d'un perfil anònim, que sempre això està molt malament. I avui, sense més dilació, anem a informar del tema que ens ocupa. Segurament ja ho haureu vist el titular, però anem a ell. Avui parlarem de Manel. Que prims estem aquí amb el fucking Manel. A prop ja dels 40 putes comença a caure el pèl. Sou de la zona alta en el barri de Sarrià. Ho han tingut tot pagat, que creieu? Són niños de papà. I a sobre fan servir paraules de l'any 32. Sí, bé, bueno, continuem. Perdoneu, Primer de tot, què farem avui? Avui el que farem és analitzar una de les cançons que més ens agraden. Quan dic ens, em refereixo a tots els fans de Manel. Doncs sí, Benvolgut, jo crec que és la cançó per excel·lència, la cançó que més coses amaga. I si veig que us agraden aquestes coses, doncs analitzarem més cançons. Primer de tot, jo vull dir la meva opinió sobre la cançó. Òbviament, si no has escoltat la cançó, jo et recomano que vagis a escoltar-la per poder entendre el podcast i per poder entendre de què va, de com funciona. D'acord? Benvolgut està dintre de l'àlbum de 10 milles per veure una bona armadura, d'acord? I jo crec que hi ha altres cançons que també podrem analitzar en un futur, però ja que aquesta era la primera he decidit fer Benvolgut, però per exemple a l'àlbum de Jo competeixo també hi ha bastantes coses a comentar i a veure i aquestes coses. Doncs bé, primer de tot, jo diré la meva anàlisi i després la contrastarem escoltant la cançó. Ja veurem com ho fem això, perquè no sé com serà el tema de copyright, perquè no salti per aquí el trapella, però si no, doncs la ficaré instrumental o remarcarem només les frases que més indiquin l'anàlisi de la cançó que hem fet. I d'altra banda, us recomano que visiteu Jofre Capdevila, que és un home que té aquí un blog, un WordPress, el qual ens fa la interpretació de les cançons de Manel. Està molt bé, aquest home doncs, ens ho explica tot bastant bé. Us deixaré el link en el cas de YouTube perquè pugueu consultar la seva pàgina i parla doncs, dels diferents àlbums, dels seus anàlisis, del que pensa que signifiquen i aquestes coses. Doncs sense més dilació, comencem. Per començar, jo crec que el tema de la cançó de Benvolgut és una carta que és una carta que el nòvio actual li envia a l'ex de la seva parella. Jo crec que va per aquí la cançó i també es deixa entreveure altres coses, com per exemple aquells moments incòmodes, de quan es parla de l'ex de la teva parella. Jo crec que el nòvio actual el que vol és explicar-li a l'ex doncs, que li sap greu que hagin trencat per culpa d'ell, que li sap greu que hi hagués algú esperant que aquells dos ho deixessin, quan ell en aquell moment pensava que tot seria amb aquella persona. I després també crec que la cançó vol reflectar també el moment aquell que et sents una mica com culpable, que també et sents una mica amb por, amb por de dir, ostres, i si algun dia torna, o saps, o el que jo li vaig fer a ell m'ho fa a mi, o ve una altra persona a fer el que jo li vaig fer a ell. Jo crec que ell no coneix ben bé a l'ex, però li vol transmetre aquests sentiments que en algun moment donat pots tenir o pots haver patit en el tema de parella, relacions i aquestes coses. Doncs bé, per contrarrestar aquesta anàlisi breu que he fet, anem a escoltar el que seria la cançó en si. D'acord? Jo escoltaré la cançó i aniré
parant els trossos que jo vegi que poden ser rellevants, no? que poden ajudar-nos a entendre aquesta anàlisi. Doncs som-hi. Benvolgut, permet-me suposar que malgrat no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo estàs assabentat de la meva existència, de les coses que faig. Benvolgut, malgrat que no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo estaràs assabentat de la meva existència, de les coses que faig, no? Aquí està parlant de benvolgut, quan diu benvolgut tota l'estona és a l'ex d'ella. Doncs quan diu benvolgut és sempre a l'ex. No? I li diu, malgrat que no haguem gaudit de presentació oficial, més o menys així com jo, tu estàs assabentat de les coses que faig, de la meva existència, no? O sigui, en aquest moment li està dient, no ens coneixem, no ens hem saludat mai, no ens hem vist en la vida en persona, però segurament tant tu com jo sabem l'un de l'altre perquè compartim la persona que estaria en aquest cas al mig, que seria la exparella i la parella actual, d'acord? Benvolgut, jo ho reconec, què faré covard de mi? No és que siguis cada tarda el meu tema preferit, vostre. No és que siguis cada tarda el meu tema preferit, no? Aquest moment de, de cop una tarda així random surt el tema i comences a parlar de l'ex, no? Incomoda. No és que cada tarda em vingui de gust parlar de tu, però hi parlem, no? Alguna vegada hi hem parlat. Són les promeses que ningú ja complirà. Vostres les nits que els telèfons no paraven de sonar, però sí que et vaig veient en discos que al final no et vas endur, alguns que eren bona vella i alguns que mai tindràs prou lluny. O aquella foto que vam trobar en un calaix, no? El moment aquest de vas a casa de la teva parella i de cop un dia remenant, no, sense el seu permís, és a dir, així, sense voler, no? Doncs trobes una foto d'ells dos, de quan estaven junts, no? I doncs en aquest moment, quan ell diu aquella foto amagada en un calaix, o perduda en un calaix, en aquell moment ell és quan comença a muntar-se com una escena, que ell és l'espectador d'aquella escena. Llavors és quan comença a muntar-se com aquell moment de i com deuria ser quan estaven junts, què estarien pensant en aquell moment, no? I ara ve en el moment de la frase que diu doncs això, no? El que pensa ell d'aquell moment. M'he volgut i en un somriure que fa sola caminant i en aquella foto antiga oblidada en un... Aquí en la foto antiga, no? Heu parat una furgoneta aprofitant la vista privilegiada d'una ciutat, que segurament és on estava feta aquella foto antiga oblidada en un calaix, no? I on pensàveu que l'eternitat estava al vostre davant, no? I on diu la frase magistral que tots els meus amics i amigues repetim sempre, érem joves i forts, no? I tenim l'eternitat al nostre davant, com volguem dir, és que això serà així tota la vida, no? Quan aquell moment es para el temps, aquella sensació que es para el temps i serà així tota la vida. Calaix, heu parat una furgoneta aprofitant la vista privilegiada d'una ciutat. Tu assenyales l'absis romànic d'una catedral i sou joves i forts i sentiu l'eternitat al vostre davant. I benvolgut, ni sospiteu que gent com jo estem esperant. I en aquell li diu, no? I benvolgut, ni sospiteu que gent com jo estàvem esperant, no? O sigui, en aquell moment ell no pensava, en el moment que ell estava assenyalant l'absis romànic i es pensaven que eren joves i forts i que l'eternitat estaria al vostre davant, benvolgut, que és l'ex, no, d'ella, li diu, ni sospitaves ni se't passava pel cap en cap moment que hi hauria una persona, que en aquest cas és ell, el que escriu la carta, el que canta la cançó en primera persona, que estàvem esperant, no? Estàvem esperant a que acabés això perquè fos el nostre torn, no? I que simpàtics que s'us veu i qui mal devia fer, m'ho imagino, ho intento i t'asseguro que comprenc. I que simpàtics que s'us veu i quin mal devria fer, i m'ho imagino, ho intento, i t'asseguro que ho comprenc, que encara avui sense remei tot trontolli un segon, no? O sigui, quin mal
deuria fer amb lo macos o bonics que us veia junts, no? I que ara, avui, de repent, també pot passar, no? Això pot trontollar tot en un segon de dir com pot ser que estiguéssiu tan bé i de cop vingui un huracà, no? Que és la persona que canta, no? I que trontolli tot i que se'n vagi tot, amb perdó, a la merda, no? Seria una de les explicacions que donaria. Encara avui sense remei, trontolli tot quan un amic amb bona fe va i pronuncia el vostre nom. O que una mica amb bona fe pronunciï el vostre nom, aquell moment que estàs amb els amics d'ella i molesta tant que de cop, no? De cop un diu, ai, sí, perquè el Manolito, hòstia, i quina putada, no? Aquell moment et molesta molt. Però vull pensar que tot va bé i que no enyores aquells temps que fins i tot al recordar no saps per què però estàs content i vas veient coses pel món que t'estan agradant tant i agraeixes que entre els dos em féssiu créixer amagat en mentidetes, en dubtes emprenyadors, en cada intuïció fugaç d'una vida millor. Amagat en som molt joves per tenir res massa clar, amagat en no sé què és però nena no puc respirar. Ai, ben volgut, que estrany si un dia et van fer mal. El meu amor, la meva... I vull pensar que tot va bé i que no enyores aquells temps que fins i tot el recordar no saps per què ja estàs content, no? Aquí li diu ell, jo espero, o sigui, ara parla amb la seva parella, no? Jo espero que no enyoris aquells temps encara que quan el recordis estiguis content, no? De dir, ai, doncs vaig viure allò i va ser tan guai, i vam estar tan bé, però jo espero que no ho enyoris, o sigui, aquí li està mostrant no, aquella por que parlava al principi de que aquest suposat benvolgut, no, per referir-nos a ell d'alguna manera perquè ho entengueu, torni en aquells moments en què ella estava bé i s'ho passava bé i ell espera que això no ho enyori perquè no el deixi mai, no? Són les meves mans o el meu dit resseguint-li la columna vertebral benvolgut. I vas veient coses pel món que t'estan agradant tant i agraeixes que entre els dos em féssiu créixer amagat. Jo aquí el que crec que vol dir, no ho tinc molt clar aquest tros perquè em trontolla una mica, si vosaltres el teniu clar o teniu una idea d'aquest tros en el que diu, ho haurem a refrescar. I agraeixes que entre els dos em féssiu créixer amagat en mentidetes, en dubtes emprenyadors. I agraeixes que entre els dos em féssiu créixer amagat amb mentidetes i amb dubtes emprenyadors. Aquí jo crec que ell està dient, bueno, no, lo típic que de cop surt el tema del teu ex, perquè això ve arrel de quan... Espero que no ho trobis a faltar, no? Aquells moments que el recordes i no sé per què, però el recordes com content. Doncs jo crec que ell el que vol dir aquí és que aquells dubtes emprenyadors, aquelles mentidetes, no? Allò que no li acabes de dir al teu nòvio perquè no se senti com atacat, i tu ho agraeixes, no? Agraeixes que no m'ho expliquis tot. Aquells dubtes emprenyadors, aquelles mentidetes que potser a vegades has dit per no fer mal, no? Doncs tu ho agraeixes que no estigui tot dit, no? Que hi hagin aquells dubtes de dir, bueno, prefereixo no saber-ho, no? Corazón que no ve, corazón que no siente, no? Millor ho deixem estar, millor ho deixem així, com m'ho estàs dient. Són senzills de gent com jo que estava esperant. Bé, aquí li diu, ai, benvolgut, em sap com greu, no?, que algun dia et vagin fent mal, no? I li diu, el meu amor, la meva sort, les meves mans, el meu dit resseguiré la columna vertebral, no? Com volguem dir, em sap molt de greu que aquell dia ho potser si estan malament o que t'hagin fet mal i ara el que abans era la teva parella ara és la meva parella, no? I llavors el que tu et va fer tant de mal ara és el meu amor, la meva sort, les meves mans, el meu dit resseguint la columna vertebral, com volguem dir, no vull perdre, no vull que em passi el que em va passar a tu. I li diu, benvolgut que ha arribat i es vol quedar, és a dir, jo he arribat i em vull quedar, no, és el que dèiem abans, no vull perdre això. Però benvolgut ho deixo aquí, que sé que ets un home ocupat i suposo que és moment d'acomiadar-me esperant. No haver-te emprenyat massa, no haver semblat un boig, que la força ens acompanyi, adéu, fins sempre sort, per si un dia ens...
I ara aquí, quan ja li diu benvolgut, ho deixo aquí, que jo sé que ets un home ocupat, aquí ja ve a despedir-se d'ell, no? A ve a dir-li de... ja t'he dit tot el que et volia dir, em sap molt de greu, t'he demanat disculpes, he dit que t'entenia, he dit que em ficava com a la teva situació d'abans, ara ja vinc a despedir-me. I com ho fa? És molt interessant. I li diu, espero no haver semblat un boig, espero no haver-te emprenyat massa, que la força ens acompanyi, adeu, fins sempre i sort. Quan li diu la força ens acompanyi, li diu perquè ell sap que algun dia serà l'altra persona. És a dir, sap que hi ha algú esperant, com ell va estar esperant i li va treure el lloc, com si diguéssim, a l'exnòvio, ell sap que algun dia també serà l'exnòvio i passarà per això, perquè li diu que la força ens acompanyi, com vulguem dir, hi ha un cicle, sempre les relacions comencen i s'acaben, doncs ell li diu això, no? Que la força ens acompanyi, aquí s'inclou ell també en el drama, no? D'amor. Creuem, ja vist com poc em conec, faré d'home seriós, esperaré darrere dret, mentre tu li fas brometa, veig que no els busques alts, mentre tu et reivindiques com molt més elegant. Farem adeu i marxarem i ella em dirà que t'ha vist vell i pas a pas ja seràs tan lluny. Ara ja doncs, li diu coses, no? De, si algun dia ens creuem, faré d'home seriós, no interactuaré amb tu, mentre tu parles amb ella i tens el seu moment amb ella, jo estaré allà com darrere una mica borde, no m'interessa parlar amb tu, i farem alguna brometa i marxarem i adeu i ja està. I pas a pas tu ja estaràs tan lluny, és a dir, tu ja no existiràs en aquesta relació. I ara hi ha un punt d'inserció molt important a la cançó, perquè ja s'ha despedit del benvolgut, és a dir, de l'ex, i ara ja es fica en les relacions d'abans de l'ex últim, és a dir, de l'institut, de quan ella era més jove. I molta atenció en aquest tros. Com el cretí que abans d'entrar a història li tocava el cul, arrampant-la contra els arbres del costat d'un institut. I li diu, i pas a pas ja estaràs tan lluny, no? Això ha quedat clar. És a dir, pas a pas ja no existiràs. Com el cretí, és a dir, abans del que estava de mi, abans del que estava de tu, del benvolgut, sinó el que estava abans, que abans d'entrar a història li tocava el cul, no? El cretí, que abans d'entrar a història li tocava el cul, arrambant-la contra els arbres del costat d'un institut, és a dir, quan ella començava a tenir el primer nòvio, el primer amor, a l'escola, a l'institut, no? Més ben dit, i ell el compara, no? Li diu, arribarà un moment que estaràs tan lluny com aquell cretí, no? Que el seu primer nòvio, com si diguéssim. Jo crec que li diu com cretí, com així, com una mica de niñato, no? De nen petit. Ai, pobrets meus, com s'haguessin espantat si entre els matolls sortim tu i jo, diré, aquí els senyors estem esperant. Xicots, aneu fent lloc, que estem esperant. I llavors li diu, ai, pobrets meus, com s'haguessin espantat, és a dir, com s'haguessin espantat la nòvia i el cretí, no? Perquè m'entengueu, com s'haguessin espantat, ai, pobrets meus, si d'entre els matolls haguéssim sortit tu i jo, dient, aquells som els senyors que estem esperant estar amb ella, és a dir, si haguéssim sortit tu, el benvolgut, jo, la persona en primera persona, que és el que canta la cançó, és a dir, el que té, el que escriu la carta, no? El que li parla al benvolgut, la parella actual, i li haguéssim dit, aquí som els senyors que estem esperant, xicots, aneu fent lloc, que venim nosaltres. Saps com s'hagués espantat ella si hagués vist els dos nòvios que tindrien al futur, no? És que aquesta cançó, està polida per tot arreu. I això, i xicots, aneu fent lloc, que estem esperant. Doncs bé, fins aquí a l'anàlisi de la cançó de Benvolgut. Jo espero que us hagi agradat. Si veig que us agraden aquestes coses, farem anàlisis de més cançons de Manel, i inclús em puc atrevir d'altres grups, dels que em demaneu. Això sempre és fer-li una volta a tot. I doncs bé, jo només acabar aquest vídeo dient la meva opinió sobre Manel. Per mi Manel és un grup molt important. Jo crec que fan una feina excel·lent. Sí que segurament tarden molt a escriure aquestes cançons, i jo també penso
que són un grup que ha patit molt per l'amor, o si no ha patit, doncs ho saben fer veure molt bé, perquè totes les cançons són bastant feixugues encara que siguin alegres, no? I a més, o sigui, jo penso que saben com veure diferents, no és el típic amor, desamor, no, saben donar-li com la volta i referir-se a coses, o no només la parella que s'enamora o la que es desenamora i punt, no, sinó aquella parella que continuen junts i ho trenquen i després tornen, no? Com el Miquel i l'Olga que tornen, no? Hi ha diferents cançons envers a l'amor i altres que no són a l'amor, també hi ha, doncs, per exemple, com la de Teresa Rampell, que també la podem comentar perquè també és un àmbit, són cançons que tracten de diferents àmbits i diferents edats i diferents moments de la vida de les persones, tant en parella com solteres, i jo, com sempre dic, i com els meus amics saben, per mi Manel és poesia cantada, o sigui, és completament això. Crec que és un grup que no necessita descripció. Estic molt contenta perquè vaig poder anar a un concert d'ells a l'agost, tot i el Covid i aquestes coses, i va ser molt emotiu, encara que estiguéssim amb distàncies, amb mascaretes i aquestes coses. Va ser molt guai. I res, si no coneixeu Manel, espero que després d'aquest podcast el coneixeu, espero que aneu a escoltar les cançons, i un petó molt fort, i ens veiem al següent podcast. Si entre els matolls sortim tu i jo, diré, aquí els senyors estem esperant. Xicots, aneu fent